nous valors, sinó que les podeu prendre i ficar-les. La CUP de Cardedeu ha fet el seu acte central de la campanya aquest dissabte a la plaça Joan Alsina. Durant els parlaments, la CUP s'ha reivindicat com a l'única formació nítidament d'esquerres del panorama electoral i s'ha posat com a objectiu acabar amb l'hegemonia de Convergència i Unió a l'Ajuntament de Cardedeu. A més, després dels resultats de l'enquesta electoral fets públics el passat dijous, consideren que és factible aconseguir el seu tercer regidor. L'últim regidor serà un regidor molt disputat i nosaltres estem a les portes de millorar els resultats, a les portes d'obtenir el tercer regidor i, per tant, a les portes de convertir-nos en una força decisiva al consistori. I, per tant, aquesta setmana ens deixarem la pell per això, aconseguir ser tres regidors a l'Ajuntament que sorgeixi de les eleccions del dia 24. David Fernández, diputat de la CUP, Alternativa d'Esquerres al Parlament de Catalunya, ha defensat el paper que juga la formació a les eleccions municipals. La CUP és la millor garantia d'independència, la millor garantia de justícia social i la millor garantia d'una nova ètica política basada en la decència comuna, però també sobretot d'una cosa tan senzilla i que no és tan difícil de fer com posar els municipis i els ajuntaments democràtics al servei de la majoria, al servei de la gent, al servei del territori, al servei de les persones, fonamentalment. A l'acte també hi ha intervingut Paco Pérez, del mitjà comunitari madrileny de Vallecas, TLK. Pienso que estamos en un momento nuevo de la política donde ya no necesitamos intermediarios, ni nos fiamos ni les necesitamos. Los protagonistas tienen que ser los ciudadanos, la ciudadanía, tiene que ser la gente. Yo formo parte de una candidatura de Unidad Popular, una candidatura ciudadana en Madrid, y aquí en Cardedeu, pues la CUP es lo más parecido. Y parte también, ¿no?, de esa visión. A més del míting electoral, la CUP ha organitzat a la mateixa plaça un espai de jocs pels infants i un dinar popular.